I tu, què demanaràs aquest Nadal? Deseo ser más independiente. Vull estar més acompanyat. M'agradaria trobar feina. Voldria rebre assessorament i orientació. Volem que la salut mental arribi a tot arreu. A Salut Mental Ponent oferim inserció sociolaboral, servei de club social i espai jove, suport i acompanyament a la vida independent, atenció social i sensibilització. Junts fem possible la inclusió.